Bé, intentaré ser ràpida per contestar al ponent, senyor Montero. Bueno, vostè, senyor Montero, jo, senyora Jimeno, perquè sembla que quan parlem a les dones els diguem pel nom i quan parlem als homes pel cognom. Així som tots diputats i diputades i ens parlem de senyors i senyores pel cognom. I li vaig a dir, tinc molt clara la matemàtica jurídica, claríssima. M'he dedicat a això molt de temps i crec que en la seva equació es deixa una cosa, i és la quantitat d'agressors sexuals que fins ara, en l'anterior normativa, quedaven en el carrer també sense cap pena per no poder acreditar-se la violència i intimidació. I quedaven en el carrer. Quants són eixos, senyor Montero? Quants són eixos, senyors del PP? Moltíssims agressors sexuals que quedaven en el carrer perquè les víctimes, tot i estar atemorides i viure atemorides, no podien acreditar que hi haguera violència o intimidació perquè no tenien marques en el seu cos. Faça vostè aquest càlcul. Torne a dir, des de Compromís, no és que ho diga jo, ho he dit jo, ho ha dit el nostre portaveu en el Congrés dels Diputats. La llei és millor i si podem solventar-la i modificar per poder tornar a que no es produïsquen aquestes rebaixes, que no són en tots els casos, però que sí s'han produït moltes, aquestes rebaixes de condena que marca l'article 2 del Codi Penal, millor que millor. Però l'esperit de la llei actual és molt millor que l'anterior.